ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano. Un grado, dos grados. Bye bye al ser humano.
restituir el trànsit de vehicles motoritzats des de la ciutat apostant per la bicicleta, val? Paral·lelament, no ha tingut la rotunditat l'Ajuntament d'oposar-se clarament a l'ampliació de la B21, que era una obra del Ministeri, però hem trobat a faltar suport municipal en aquesta lluita. Val? I està per ahí el cartell de l'Horta és Vida, que s'ha fet molt popular perquè és un mural que pintàrem en el Fort de Barraca, que va ser enderrocat, com sabeu, en el mes de setembre. Val? I això és un exemple. Ara hi ha en marxa dos grans lluites, especialment una que us vaig explicar ara, val? Que són importantíssimes per a la ciutat, que probablement, si ho veieu en les notícies, si seguiu les notícies, haureu sentit parlar. Una lluita importantíssima és que el Port de València vol ampliar-se. Val? I l'ampliació pareix que sigui una cosa xicoteta, que no té molta importància, que ja està pràcticament acabada, que no fa necessari que hi hagi una nova declaració d'impacte ambiental, perquè ja se va fer una en el 2007, i segur que és el discurs que té el Partit Socialista i el discurs que té l'Autoritat Portuària de València, val? Que afortunadament, en aquest sentit, Compromís i l'Ajuntament de València estan demanant el mínim, perquè parlem de mínim, que és que es revise la declaració d'impacte ambiental i que s'actualitzi i es veja a partir de la situació actual. Perquè el que es planeja és una inversió multimilionària i passar de 5 milions de contenidors a l'any a 12 milions de contenidors a l'any. Això és el que s'està amagant. Val? De manera que és una lluita importantíssima la que hi ha ara per a paralitzar l'ampliació del Port de València, que com totes les ampliacions anteriors sempre s'ha intentat que sigui una cosa que la gent ni s'entere. Val? Perquè el Port de València porta 30-40 anys creixent cada pocs anys amb un nou projecte d'ampliació, té una extensió grandíssima, és interessant veure fotografies aèries, però és una cosa que la ciutadania, la gent que viu en la ciutat, desconeix completament. I diríem que aquesta és l'amenaça immediata. I una altra cosa molt important, i jo crec que és fonamental que siguem conscients, ho dic perquè he sentit de vegades alguna declaració ben intencionada però errònia, val? Una altra amenaça molt gran des del punt de vista mediambiental és la possibilitat de que es faci l'AVE a Barcelona. Val? Jo sé que tots estem a favor del ferrocarril. Jo, de fet, estic així, li ho he comentat a la companya perquè avui he estat en xeta i venia entre ells. Los que estaban en la cima! Los que estaban aquí encima! Los que estaban en la cima! Los que estaban aquí encima! Los que estaban en la cima! Sus cumbres que ya han tomado medidas, mentiras, mentiras, nos dejan sin futuro, futuro, futuro. Cambiemos el sistema de mierda, que no hay planeta B, que no, que no, que no hay planeta B, que no, que no. Nos dicen en sus cumbres, sus cumbres, sus cumbres, que ya han tomado medidas, medidas, mentiras, nos dejan sin futuro, futuro, futuro. Cambiemos el sistema de mierda, que no hay planeta B, que no, que no, que no hay planeta B, que no, que no. Dicen en sus cumbres, sus cumbres, sus cumbres, que ya han tomado medidas, mentiras, mentiras, nos dejan sin futuro, futuro, futuro. Cambiemos el sistema de mierda, que no hay planeta B, que no, que no, que no hay planeta B, que no, que no. Power! Power! People! People! Power! Power! People! Tell me, can you feel it? Tell me, can you feel it? Get it stronger.
pueblos!